Això del 155 em fa trempar. Alegria, que és festa major. Alegria. Passem per l'esplanada, trenquem pel carrer Nou. Renoi, quina gentada, tot és ple com un ou. Anem tots nous de trinca, no ens falta cap pudor. Ens hem venut la finca per poder fer el senyor. Oh, Satanàs va de retro! Oh, Demus Papa! Oh, Excelsis, Pintoresco! Spaghetti la bolognesa! Fettuccini! Volíeu democràcia? 3 tasses. Mira, el meu pare va ser alcalde, el meu avi va ser alcalde i el meu besavi va ser alcalde. Jo de gran vull ser guàrdia civil, jo de gran vull ser guàrdia civil. No, no, jo de gran volia ser dictador, com en Paco. Dominus vobiscum, Kyrie eleison. Diu a la missa mossèn Anton i el campaner respon obedient. Et cum spiritu tuo. Amen. Oh, donzella, tan formosa i tan cofoia, que dissortadament resta esglaiada. Qui gosarà ton cor omplir de joia? Qui gosarà deixar-te espagarrada? Donzella esdevinguda dissortada, quelcom estorador t'ha encès el pit. Els llavis t'hi van fer una segellada. De fot, quin català més ben escrit? Arriba l'hora de ballar sardanes, ja es posa la tenora a refilar. Està avui de festa gran perquè Santa Rosalia. Vull dir Sant Gregori el Gran. Què dius? No hi fa res, no hi fa res, Sant Zacaria. Hola, vinga. Fotran fora, Com els hi plagui a vostès, perquè jo no tinc manies i cedir no em costa res. El gegant del pi ara balla pel camí. El gegant de la ciutat ara balla. El gegant de la ciutat ara balla pel terrat. I tant de bo que el meu besavi s'hagués enamorat de la música i no de l'escolanet que li guardava la Bíblia cada diumenge. Cada diumenge! Déu el perdoni. Tot i que ara que hi penso, no sé com s'ho van fer el meu besavi i l'escolanet per tenir el meu avi. Els camins del Senyor són inescrutables. Ai, Maria, que ditjós que jo seria. Ai, Maria, si veiessis sempre amb mi. ¡Mexicanos han llegado! ¡Vamos a hacer una pinche ensalada! ¡Uy, uy, uy, uy! ¡Vamos a hacer un guacamole para chuparse los deditos! He dicho tocaría presentar el Castell de Fox, pero con el 155 en rigor, ni Castell de Fox ni Castell de Fels. Uso inapropiado del fuego. Además, asusta a los niños. O sea que el Castell de Fox... Mira, maestro Esteve, como me vuelvas a enchufar la musiquita, te meto un puro que no te va a dejar tocar ni en San Esteve de les Roures. Que me tenéis todos hasta los mismísimos... Mans alçades, tots fem la rodona. El tren sabem, portem el contrapunt.